El curs passat, les 18 escoles de l'Ecofep van iniciar un ambiciós projecte de diagnòstic. Un procés que amb el nom de Compromís per la Sostenibilitat de les Escoles FEP volia analitzar a partir de 30 indicadors l'índex de sostenibilitat a les nostres escoles. A través de dinàmiques i d'un procés participatiu es va convidar a tota la comunitat educativa a indicar quins eren els punts febles i forts de les escoles. Es van recollir més de 2.000 respostes i aquests són els resultats globals. Els indicadors que tots els membres de la comunitat destaquen com a més ben valorats són: El punt 30, promoure la cultura de la pau. punt 20, garantir una educació de qualitat, equitativa i inclusiva per tothom. Potenciar l'educació de la gestió dels residus, reciclar, reduir i reutilitzar. Pel que fa als indicadors que la comunitat creu que més han de millorar les escoles FEP, diríem que són: Punt 1. Potenciar el desenvolupament d'espais verds. Millorar el confort acústic dels centres. I el punt 4, gestionar els béns dels centres amb criteris d'eficiència. Després de realitzar el diagnòstic sobre tots aquests punts, s'han prioritzat el que per nosaltres seria el més important i els compartim amb objectius i en diferents àmbits que són aquests. Potenciar els desenvolupaments d'espais verds als centres escolars. Millorar el confort acústic dels centres. Fomentar el consum d'aliments saludables mirant d'introduir-los en els menjadors escolars. Promoure la cultura de la pau. Protegir el clima i prevenir les conseqüències del canvi climàtic. A l'Ecofep estem treballant amb aquests objectius i els convertirem en accions que ben aviat us explicarem. A més, cada escola està utilitzant els seus resultats particulars per dissenyar les seves pròpies actuacions. L'Ecofep és sostenibilitat, treball en xarxa i participació. Perquè si no és ara quan, si no som nosaltres, qui?